Es comunica que dissabte 21 a les 5:30 de la vesprada a la Biblioteca Municipal hi haurà sessió del Club de Lectura. Comentarem el llibre El País de los Otros, de Leila Slimani. Acompanyarem la tertúlia d'un te i pastes marroquí. Repetisc, es comunica que dissabte 21 a les 5:30 de la vesprada a la Biblioteca Municipal hi haurà sessió del Club de Lectura. Comentarem el llibre El País de los Otros, de Leila Slimani. Acompanyarem la tertúlia d'un te i pastes marroquí.